El Sabadell continua estant un pas endavant i ha derrotat el Terrassa en les semifinals del play-off de la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. Ho ha fet en només dos partits, tot i que les de Xavi Pérez han plantat cara en el segon. El primer enfrontament de la sèrie Can Llong no va tenir color i les de David Palma van ser una piconadora, com ho demostra el resultat final, 16-8. Al descans, les sabadellenques ja havien encarrilat el primer punt de l'eliminatòria amb un parcial de 9-3. Les agarenques no es van trobar còmodes en cap moment i 6 gols més encaixats a la represa ja feien pensar en el partit de l'endemà. Aquest diumenge s'ha vist un altre Club Natació Terrassa, molt més endollat i intens en tasques defensives, però la victòria també s'ha decantat del bàndol visitant per 8-12. Les dianes de Paula Camus, Martina Cardona i Bea Ortiz han mantingut a ratll el Sabadell durant un quart i mig, però un parcial de 0-3 ha permès a les defensores del títol agafar una renda de 3 gols. Olga Domènech i Judit Panicello han ajustat de nou el marcador fins al 5-6, però les de Palma ja no s'han deixat sorprendre més i han agafat de nou un coixí de 3 i 4 gols que han gestionat fins al final. Sí, ahir no vam estar bé, no vam encaixar molts gols al principi, el que havíem plantejat no ens va sortir, a més jo crec que vam pagar una mica, que era la primera vegada que moltes jugadores jugaven un play-off, volíem competir, no ens va sortir, però bueno, ràpid. El bo és que en el play-off ràpid es poden oblidar les coses i passar la pàgina. Al final, perdre de 1 o perdre de 10 és el mateix, sumar un punt igual. Em vaig content perquè avui competim, però al final, com a entrenador, el que t'agrada sempre és guanyar i vols més, i jo avui volia guanyar. Jo crec que avui veníem amb una mentalitat diferent, teníem moltes ganes de donar la cara. Sí que és cert que sabíem el rival que teníem davant, com el Sabadell, és un rival molt potent, però bueno, considero que avui hem donat la cara, al final no ha pogut ser. La primera experiència en un play-off no ha estat positiva. Toca pensar en la final de la Copa Catalunya, també davant del Sabadell, i seguir treballant per acabar amb l'hegemonia a la Lliga. Les de Palma no ho tindran fàcil per revalidar el títol davant un Mataró que té el factor piscina al seu favor.